Som al Palau Blaugrana, els moguts hem vingut fins al Palau perquè aquí tenim el convidat de luxe per aquest dissabte, pot apropar-se, que no mengem, És Pau Ribas, que dissabte estarà amb nosaltres per comentar el Barça-Madrid. Estàs preparat o no? Jo sí, no sé. Bueno, m'està fotent pressió perquè hem vingut al Palau per a veure si sóc capaç de fer uns... Bé, jo crec que no tinc ni puta idea de tirar, però provarem de veure si... Jo crec que puc estar al nivell de Xagüey, més o menys. M'has de donar un consell o no? Haig de tirar l'aro. Haig de tirar l'aro, no el vidre, diu la rata, Bueno, fes un tu, sisplau. Ara és quan no entra. Ja t'ho m'has fàcil. És el que té. És el que té. Prou ja, començo a anar calent, És a cagar, ja. Un nivell lamentable, per tant, jo el millor que puc fer és dedicar-me a fer els partits. Tu continues amb el bàsquet, però dissabte veiem si tu em pots fotre el gol. Intentaré estar a un nivell més alt que tu aquí tirant tirs. Serà molt fàcil. Dissabte, a partir de les 7, amb Pau Ribas, farem tota la prèvia del Barça-Madrid amb Moguts pel Barça.